Benvinguts al videobloc Esgarrinxades Utòpiques. Avui parlarem del Sostre d'Ombra, de Juan Carlos Borrego, publicat per Pagès Editors. L'economia islandesa s'enfonsa mentre la banquisa àrtica es desgela sense aturador per l'acció de l'home. En Fagelar, un empleat de banca amb una hipoteca que l'escanya, i la seva dona, l'Helga, una funcionària de duanes que vol canviar la seva vida, intenten reflotar enmig d'aquesta desolació. És per això que ho deixen tot i intenten dur a terme el somni de l'Helga, engegar un alberg per a turistes en una granja de cavalls. Alhora, una ossa i els seus dos cadells lluiten per sobreviure en un iceberg a la deriva, assetjats per una família d'orques que no els deixen escapar. En la seva fugida cap al sud, a la cerca de la seva supervivència, els destins de l'ossa i de l'Helga es van acostant de mica en mica. Juan Carlos Borrego ens presenta una novel·la on els personatges han de fer front a les seves pors de manera contundent. Les contradiccions de cadascun d'ells fan avançar la història cap a conflictes inevitables i imprevisibles. Són personatges que s'enfronten a circumstàncies que no poden controlar, davant les quals no tenen més sortida que tirar endavant. A més, l'autor utilitza un narrador omniscient que li permet entrar en la ment de gairebé tots els personatges, fins i tot, i també, en la de l'ossa polar, en què viatgem de nord a sud per la banquisa de l'Àrtic fins a les terres d'Islàndia. En tot moment, Juan Carlos Borrego ens introdueix en l'ambient que envolten les situacions amb descripcions precises i plenes de metàfores. Ho fa a través de tots els sentits i amb insistència. No es deixa ni un detall, i cada detall té el seu moment. El paisatge es converteix en un personatge més de la història i en determina el nus i el desenllaç. Si l'acció passés en un altre paisatge, en un altre país, no tindria el mateix sentit, seria totalment diferent. És una novel·la en la qual el paisatge esdevé determinant pel seu desenllaç.